La bicicleta i els patinets elèctrics estan de moda i sembla que han vingut per a quedar-se. Cada vegada són més els usuaris de València que trien este transport per a desplaçar-se per la ciutat i així ho reflecteixen les estadístiques. Segons el Centre de Gestió de Trànsit, ara un de cada cinc vehicles que circulen pel carrer Colón són bicis o patinets. Una cifra destacada, si esté en conte, que el tránsito motorizado, como a coches o furgonetes, ha descendido un 4% a la ciudad. El coche lo gasto ya muy poco. Lo tengo cerca de casa en una plaza de parking, lo gasto cada día menos. Yo he sido mucho de coche, pero fuera de la ciudad. En la ciudad ya ahora ya con la vista como la tengo, ya andando, que me hace falta y si no, pues voy un poquito más lejos, el transporte público. El transporte público siempre, porque para trabajar me viene bien. por aquí no se puede aparcar, es imposible. Des de Setele València hem volgut comprovar aquestes xifres preguntant als espectadors com es mouen per València. Segons els usuaris, el cotxe continua sent l'opció més valorada. Amb un 33% de vots, però li segueix molt de prop el transport públic amb un 27%. No obstant això, ...costa trobar satisfacción respecto... ...al servei que oferís la ciudad. Yo la ninguna de Francia y el... ...el autobúsos es... Eh, ...vamos, del tercer mundo. Podían ajustarlo bien... ...ahora no creo que esté bien ajustado. La MT eh, adolece de, de falta de frecuencias... ...me imagino que la falta de financiación estatal... ...que aún no se ha consolidado... Eh, ...está haciendo que no se puedan adquirir con... noves unitats, millorar... Efectivament, els pressupostos generals de l'Estat seran clau per a millorar el sistema del transport públic metropolità. Per a aquest motiu, des del govern valencià, es continuen reivindicant els 38 milions d'euros necessaris per a oferir un servei de qualitat amb el que complementar altres sistemes de mobilitat. L'objectiu és cobrir les necessitats de tots els valencians per a crear una ciutat més sostenible. Jure de tránsito y contaminación.